La idea d'aquest llibre em va sorgir justament veient la sèrie Mindhunter i, sobretot al principi de la sèrie, observant que en una conversa entre un policia federal i un estudiant de sociologia, l'estudiant de sociologia li explicava una teoria d'un sociòleg, Emil Durkheim, que la gent federal no coneixia. En aquell moment, quan vaig veure allò, vaig recordar que en temps de tesi doctoral, dels cursos de doctorat, havia realitzat un treball sobre Durkheim que no s'havia publicat. I aleshores se'm va acudir revisar aquest treball i comprovar si el contingut d'aquest treball donava o no la raó del que deia aquesta sociòloga a la sèrie Mindhunter. D'aquí surt aquesta monografia amb 3 parts, una primera on plantejo aquest problema, una segona on repasso la teoria sociològica del delicte i de la pena d'Emil Durkheim, i una tercera i darrera on em pregunto què queda en peu actualment d'aquella teoria.